gràcies als editors, a la Milena, al Santi Bagnoli, a tots els que han tingut l'audàcia, perquè és així l'audàcia, d'un principiant que no ho ha fet encara, que no ha escrit masses coses. Sí, és alguna cosa que ha escrit, però vaja. Doncs de donar-li carta blanca perquè escrigui i publiqui les seves òperes completes. Hi ha un desafiament en aquesta proposta. Fins ara, que jo sàpiga, les obres completes eren obres de difunts. I ja no podia contradir el que s'havia dit. Ha tingut la gosadia, la valentia de fer unes obres completes per completar. No són obres completes, són obres que es completaran mica en mica amb la vida. Jo encara no he dit l'última paraula.